dia amb alegria i quin tiempazo que fa avui, i estic molt content perquè faré una cosa que tenia moltes ganes de poder completar, i és que serà nedar de Bondi a Bronte. Us en recordeu Bronte, aquella platgeta que us vaig ensenyar i que hi havia moltes onades amb aquella piscina allà natural? Doncs fins allà anirem nedant, que al final només són uns 2.000-2.200 metres, res, tampoc és molta cosa, però és el que fa molta il·lusió i a veure què tal ens va el dia. El dubte que tinc és si posar-me el neopreno o no, perquè la setmana passada ja vaig anar a nedar al mar i vaig nedar per primera vegada amb ell i tampoc vaig notar que estigués molt freda la temperatura de l'aigua, però bueno, no sé, suposo que al final me'l ficaré, però estic donant voltes al cap si me'l fico o no. I és el que us dic, és una que em fa molta il·lusió poder-ho completar, que tampoc és molta distància, però només hi ha el gossanillo de poder-ho fer i em ve molt de gust. Espero, sobretot, no trobar-me res perillós, No vaig sol, però tot i així sempre fa una mica de respecte anar del mar i més aquí. Són 7:45 passades ja i és increïble la quantitat de gent que hi ha ara a la platja ja fent esport, O sigui, ara ja el veig allà al fons com un grup de triatló, com si fos que estan preparant com sortides i entrades dins de l'aigua. Aquí hi ha un grup de gent també corrents a la sorra, hi ha 4 surfistes ja, o sigui, és increïble la cultura de l'esport i del benestar que hi ha aquí, Disculpeu aquesta cara de peix globo que tinc, amb els ulls petits i la cara molt inflada, però és que no he dormit gaire avui i estic una mica cansadet després de treballar tots aquests dies, però bueno, dissabte, dia lliure, o sigui que farem aquesta nedada avui i després ja descansarem una miqueta. I mentre espero el meu amic Coque, amb el que he quedat per anar a nedar aquí, això que veieu aquí darrere és el Bondi Pavilion, que és com si fos un club social, que a la part de dalt tenen un gimnàs, també tenen un bar-restaurant, que a les nits és així una mica com un lloc per fer còctel i és bastant xulo, Bueno, ja amb el neopreno posat i redis per nedar. Mama, perquè no pateixis, Mira la gent que hi ha nedant avui al mar. Anem tots aquests, així que no hi ha res a patir.
Ja hem arribat al Don Tour, 2.000 metres més. Bueno, doncs ja tornant a caseta, quina experiència més xula. A més, avui el mar estava com un plat, era molt planet, i zero corrent, zero onades, que això era una mica el que tenia el rum-rum al cap. Si hi havia onades, sobretot al sortir, però res, o sigui, estava excepcional. A mi aquestes coses són les que em donen vida. Són les que em donen vida i són les que m'agraden. Poder fer esport pel matí i després ja, com ara hem fet, no? Vas a esmorzar, et socialitzes una mica i tal, però clar, és que avui també està fent un tiempazo, que és que estem arribant a l'hivern i fa dia gairebé de primavera-estiu, és un luxe el temps que estem tenint ara. Marnatona, a veure si ens animem una mica i fem una travessa per aquí, no? Jo sé que això no és Cadaqués, Formentera o Sant Feliu, però també té la mateixa tirada. Mireu amb el que he nedat jo. Passada. Doncs bueno, en fi, que espero que us hagi agradat molt el vídeo i ens vegem a les properes.